No, home, no, va, animeu-vos, animeu uns quants i veniu tots, va. Preocupis per res. Vens un dia assaig, posem la samarreta i entres a plaça amb nosaltres. Ei, Maria, sóc la Júlia, et vinc a portar la samarreta i la faixa pel concurs. Com que què faig el dia 2? És el concurs. No, pensa que tothom és molt necessari per fer castells grans i és una diada molt, molt, molt important. I ara, què ens falta? I ara faltes tu. I faltes tu. I tu també. I tu. I a tu també t'hi volem. I tu. I tu també. Faltes tu. I tu també. Ei, tu, anima't. I tu. I tu també. I tu també. I tu també. I faltes tu. Diumenge 2 d'octubre, ja sabem que a missa de 12 hi haurà menys gent perquè molts estaran a Tarragona al concurs i altres ho estaran mirant per la tele.